qué día tan soleado. No. ¿Cómo lo hiciste? Te dije que no lo hicieras. Però que allà... Seguir els reptes virals és la cosa d'amor de molts adolescents cada any. Molts youtubers fan aquests vídeos per visites i la gent els imita i mor. Un de cada 10 nens accepta que ha fet aquests reptes virals, molts d'ells tenint un final fatal. Sigues conscient i no imitis per ells.